Bon dia, bona tarda, bona nit, benvinguts i benvingudes a un nou vídeo. Probablement sabreu ja de què va aquest vídeo, que és de l'última setmana d'estiu. Llavors m'acompanyareu a això, a l'última setmana d'estiu, que farem coses, tampoc crec que sigui una setmana molt increïble, que faci 1000 coses que me'n vagi a Xina, Japó, a Londres, però jo ho gravaré, vale? Com podeu veure, estic a les pistes. A menjar de gos crec que ja l'he provat, però... Avui és dilluns, com podeu suposar, perquè és el primer dia de la setmana, i estem... Mireu on estem. Estem en un concessionari. Per què estem en un concessionari? Perquè anem a buscar el nostre nou cotxe. 3, 2, 1... Arriba! Uau! És que és increïble, té una pantalla i tot, que això el nostre cotxe no ho tenia. Sí que ho té. No, però té superpetitó. Vale, ja hem tornat a casa, hem dinat i ara provarem això, vale? Que per si no sabeu què és, són com xutxes, les quals són de diferents colors. Llavors, per exemple, crec que hi ha que són com dues vermelles, no? Només? No, O sigui, hi ha diverses, per exemple, vermelles. Doncs hi ha algunes que saben a fresa, crec, a maduixa, i altres que saben a potochos. A vómito, per exemple. Arregla. Llavors, anem a provar-les, vale? Ella dirà un color. Jo les vaig provar fa molt, quan era molt petita, ho vaig passar fatal, quasi vomito, fatal. Però porta, per si cas, paper i aigua, per si, saps? No, un bol. Un bol o alguna cosa. Ui, quina olor més estranya! Vale, anem a tirar totes. És color fatal, Vale, anem a escollir un color, vale? Per exemple, aquest, Vale, a ver, voy que a... és com blanc, Creo vale? que el otro era, el sabor malo era vómito. Huele nada. 2, 1... ¡Está buenísimo! No està dolent cap. Joga al Max. Va, escull! Ai! Vale. No m'ha agradat, És que mira, no m'agrada. Vinga. Vale, ara m'agafaré el taronja, que crec que era melocotón, i l'altre no ho sé. A veure. 3, 2, 1... Que bo! A què sabia? Como una verdura, no me acuerdo cuál. Oh, és que li olora la boca fatal, nois. Avui, El negre. aquest rosa. Aquí. Vols aquest? Oh! Que asco! No us recomano gens ni mica que feu això. No lo probéis en casa. És com ferro. Sí. Voy a vomitar, No, da igual, va. El negro no. Últim, sisplau, últim. És que no sé si podré menjar-me tots, Me toca a mí, pero fes-ho tu. Sí. No, la blava. A veure. La blava crec que era molt heavy. Blava. Berry blue. Berry blue, Toothpaste. ¿Qué es eso? Toothpaste. Pasta de dientes. Ah, millor, no? Ah. M'ha tocat toothpaste. Que bona. Està bona? A mi, mira que és berry blue, tipus que és el bo, Mira. i no m'agrada. Oh! Sembla un xiclet! Doncs el blau està boníssim, tot i que sigui el dolent. El negre. Un dels dos, sí o sí, A veure. té el dolent. I crec que aquest és molt fort. Ja és que just, nois, han posat l'etiqueta a sobre dels sabors. Bueno, és igual. És igual. Licor o algo que sabe a vòmit. Ho podem... No, ho busco per la tablet. El traductor ens posa que és spray de zorrillo. Jo crec que és spray antimosquits o alguna cosa així. ¡Qué asco! ¡Qué asco! Bebe agua, yeah. Oh, qué asco. Oh. Vale, pero vamos... Me rindo. No, el último. M'he hagut de posar un xiclet
perquè no podia. Últim! I em toca a mi. Sí. El marró. A menjar de gos crec que ja l'he provat, però... És una marranada, no us ho recomano per res del món perquè estàs gastant-te diners per tirar coses, literalment. Estàs carós, però és que ho passes malament. És que això perquè estic obligada, perquè el Max porta com 3 dies demanant-m'ho, vale? Si no, això jo no ho faria per res del món, vale? Però ho podeu fer. 2, No, és que huele a ano. 3, 2, Este es el de chocolate. 1... Ves, abaixa la taula. He vomitat, o sigui, ho he passat fatal. L'última xutxer, això no sabia menjar per gossos, O sigui, mira, ho posa aquí. Liver and onions. He vomitat 2 gotes, però que, meva, això és escarós. Probablement detallaré molt aquests clips perquè és escarós veure-ho, jo crec. És que quin fàstic, sisplau, acabo de passar-ho fatal, us ho juro. Hola, avui és dimarts. Estic preparant-me la motxilla per anar-me a entrenar perquè ara he quedat amb una amiga meva i després m'aniré a entrenar, vale? Llavors, he quedat a les 5 i crec que són les 5 i m'estic esperant a la meva amiga perquè hem quedat just davant de la meva casa. Llavors, res, ahir, després de les xutxes, del trauma de les xutxes, no va passar gaire cosa més. Vaig estar a casa i després me'n vaig anar a entrenar, que em vaig portar la càmera, però mireu, entre una cosa i l'altra se'm va oblidar gravar. Llavors, això, aquest és el meu outfit, hem d'entrenar, perquè sí, quan tinc entreno i he quedat, és que vaig directament d'esport perquè em fa un pal canviar-me, llavors, doncs això. Ja està, gravant. Hola, nois! Bro, gaitaneros i gaitaneres. Hola. Jo què? Presenteu-vos, Hola, presenteu-vos. soc Liu, el gaitanero favorit. Vale? Soc el seguidor number 1. Em veig tots els vídeos, encara que l'últim encara no. Ja està, soc un friki de tot. Jo sóc el segon seguidor de la Daniela, Eso. de YouTube. Vamos. Doneu-li like. Doneu-li like, exacte, doneu-li like, subscriu-vos i sobretot comenteu que us agraden molt els meus vídeos perquè això m'anima a seguir fent vídeos. No, però abans de fer això, aneu a Instagram i seguiu el CC's Team, que som nosaltres. Molt bé! Vale. T'hem felicitat molt bé! Antes el team que no la Daniela, vale? No. Si el team sóc jo, la controlo jo. Però qui et dona el contingut? Ah, pensava. Adéu, gaitaneros i gaitaneres. Mireu què tinc per sopar. Bon dia a tots i a totes. M'acabo de recordar que no us vaig ensenyar en el passat vídeo a la càmera, així que us ensenyo ara. És que no sé si es veu bastant bé, espereu, Faig zoom. Us esteu veient, ho veieu? Esteu aquí, esteu aquí. És molt guai, la veritat. Bueno, vinga, que us haig d'ubicar, vale? M'he dutxat el cabell i ara em faré el skincare i aniré a Sabadell. Llavors, pues nada, m'estic preparant i poca cosa més, no us vaig explicar res més. Ahir doncs vaig entrenar, com sabeu, em vaig quedar amb la meva amiga Maria. Per cert, us haig d'explicar que abans d'ahir entrenant em vaig caure. No sé si hi ha ferida perquè no és apte per sensibles, no? O sigui, jo que soc una persona molt sensible ja... O sigui, no és una ferida molt gran, és superpetita, està al genoll. Estava entrenant, tal, no sé què, estava rodant amb els meus companys preferits. O sigui, el fort és que després d'ahir, anant cap a l'entreno amb Liu, el Liu portava un patinet. I va haver un moment que em va dir, espera, agafa... O sigui, no, això li vaig demanar, li vaig dir, me'l deixes perquè era normal. Sempre que anem i porta el patinet, com que fem una estona ell i una estona jo, vale? Doncs res, quan li vaig demanar, res, 10 segons després, em caic. Però em caic amb el genoll que tinc la ferida. I doncs res, això, que soc molt torpe.
i res, vaig estar ahí tot l'entreno amb la ferida una mica, doncs, com amb sang. No especificaré perquè com que jo crec que no s'apetece, ¿no? Escuchar cosas así. A ver, al menos a mí no me gusta. És que jo soc molt sensible per la sang. És que em coneixeu molt, sabeu que jo no puc amb la sang. M'he fet la responsable i estic fent el meu llit i ara faré el del meu germà, que el del meu germà em costa moltíssim, perquè no sé, és molt raro el del meu germà, però el meu és superfàcil de fer. I bueno, com soc una filla molt responsable i tal, doncs estic fent el llit. Estàs gravant? Sí. Vale, mireu, estic amb l'Iu. Estem gravant pel CC Steam. Us recordo que ens heu de seguir. Ho poso aquí, mireu, Síguenos. Estem gravant cosetes. Gent, mireu el que té l'Iu. És una Digi, però aquest cop és Voladora. un dron, és volador. Uau, És increïble. Farem alguns plànols així xulos per pujar-los al YouTube. Sí, podem pel vent. Wow. El sonido de la gloria. 3, 2, 1. Hola, que guai! Que m'estàs seguint! I ara, gira't. Vine cap aquí. Una bomba. Jo, una cosa que vull fer des de fa molt temps és, amb el dron, gravar-me com si fos el Mr. Beast i fer com construir una casa en un campo, sabeu? I fer com el dron que faci fium i que es vegi com tot el plano, ¿vale? Doncs ara ho farem perquè és que em fa molta il·lusió i no sé si tu fer, ¿vale? És un somni. Vale, pues eso. Anem a complir un somni. Anem a complir un somni, no, en sèrio. Hola, vale, he anat a entrenar, com podeu veure estic a les pistes i res, tot molt bé, va anar molt bé l'entreno, és el primer entreno de sèries i vaig superbé, estic molt contenta. A més, el primer dia de sèries a les pistes, super happy. Com podeu observar, tanquem les pistes, o sigui, no hi ha ningú. Sempre tanquem les pistes nosaltres. Estic molt contenta, entreno a la butxaca y el primero de la temporada de muchos. M'estic preparant super ràpid, són les 9, segurament, si les 9 en punt o alguna cosa així. M'estic preparant perquè ara me'n vaig amb la meva tieta i amb la meva cosina a l'aeroport, perquè la meva cosina se'n va a Bali. Llavors l'anem a acompanyar fins a l'aeroport, no? Perquè la meva tieta és la seva mare, vale? I la meva tieta m'ha dit em vols acompanyar? Llavors doncs res, l'acompanyo a l'aeroport i així també faig alguna cosa productiu aquest matí. En teoria havíem quedat a les 9 i 10 i són les 9 i m'ha dit, pots deixar ja? I entonces això, li dic que s'esperi un momentet. M'he dutxat aquest matí perquè així com que m'aixecava, sabeu? M'he aixecat a les 8 i 5 i m'ha donat temps a dutxar-me i tot. O sigui, gràcies. Ah, parlo. Clar. Pues mira, estic a punt d'agafar un vol y estic molt nerviosa porque encara no he hecho nada. Pero estamos en el aeropuerto, vale, y estoy esperando y tengo un vuelo de 12 horas. I a veure, esperar, no? Esperar, i ja està. Anem facturar, o sigui, no facturar la Nicole encara. A veure, què té temps encara, però estan fent un formulari molt estrany. És increïble, sobre està en anglès. Bueno, la dona que li estem preguntant tota l'estona deu estar farta de nosaltres. M'és igual, això m'és igual, saps? Això... Ja han deixat a la meva cosina a l'aeroport, bueno, ja està fent cua per pujar a l'avió, que surt a la 1. I res, jo ja me'n vaig amb la meva tieta a casa, que primer hem d'anar a Terrassa, deixar una cosa, i després ja anem cap a casa. Ara dinaré. Res, la veritat és que ha sigut tot una movie, vale? O sigui, hem estat una hora per fer un paper del visado perquè no l'havien fet, perquè, bueno, es veu que és una cosa nova, bueno, no sé, una liada. La meva cosina estava agobiada, no lo sé, bueno, us ho juro que estava que s'anava a morir, vale? O sigui, estava superagobiada. I la meva tieta igual, és que tots estaven agobiats, vale?
Però res, ja soc a casa i llavors ara vaig a dinar, que tinc llenties amb verduretes, mentre veig El verano en que m'enamoré, que encara no l'he vist. Sí que l'he vist alguns capítols, però no me l'he acabat, ¿vale? És que jo em costa molt veure sèries i pel·lícules. Últimament, no sé què, bueno, últimament, des de fa un any o dos, que em costa molt. Els vídeos aquests de què llevo en mi bolso, que ho fa Vogue, la marca Vogue, vale? Doncs com a mi no... Doncs de moment, òbviament, no em truquen per gravar aquestes coses, ho faré jo, faré què porto a la meva motxilla d'entrenament, ¿vale? Com me l'acaben de netejar, que porto 2 anys amb aquesta motxilla i digueu-me el que em vulgueu dir perquè literalment sóc una marrana de que encara no l'havia netejat. Llavors, vale, què porto a la meva motxilla d'entrenar? Començaré per lo normal i després per lo més guai, ¿vale? Vale, primer de tot, què porto en aquesta com butxaca, ¿vale? Doncs porto les ulleres, les meves famoses ulleres que triomfan d'on van, perquè són les millors ulleres que pots... Són de Decathlon, ¿vale? Kleenex, ¿vale? Perquè mai es sap quan pots tenir una miqueta de mocs, quan... Jo què sé, qualsevol cosa, ¿vale? Un permanent. Us preguntareu, per què portes un permanent? Vale, doncs com jo tinc la bandera de Catalunya, doncs li demano a la gent que em filmi, tot i que literalment de moment no li he demanat a ningú d'alguna competició que em filmi perquè se m'oblida. Vaselina, perquè m'haig de posar vaselina abans d'una competició o abans d'un entrenament, perquè penseu que aquesta motxilla utilitzo per competició i per entrenament. No entenc per què porto manguitos fluorescents, no sé on estan els negres. Bueno, imagineu que són negres, doncs sempre porto manguitos, que no sé per què només tenia ara aquests, però literalment fa 2 dies, o sigui, fa un temps, portava aquests fluorescents i després uns negres. Portava els dos de la motxilla. Chubasquero de la millor federació. Què porto? A la butxaca aquesta que hi ha com al cantó, espereu, que hi ha com aquí, ¿vale? No sé com dir-ho. Aquesta com, no sé, monadero podríem dir, on porto la targeta per les pistes. Que porto, no sé per què, la del 2024 i la del 2025, ¿vale? Porto el meu kit de la menstruació. I el més xulo, perquè òbviament és el més xulo, és primer de tot això, que és... Bueno, m'ho van regalar els meus avis quan vaig quedar subcampiona a Catalunya quan anava a 6è de primària, ¿vale? I encara el tinc. Està una mica arrugat, per què? Perquè fa poc se'm va mullar la motxilla i doncs... Bueno, posa... El éxito en la vida no está en vencer siempre, sino en no desanimarse nunca. ¿Vale? Després, mocador, que no l'utilitzo com a mocador, òbviament. Me'l van regalar el meu entrenador pel meu aniversari i doncs el porto aquí, pues, és com un amuleto de la suerte. Llavors, és d'atletisme. Llavors, doncs sempre el porto aquí. Això, Carla família, espero que estiguis veient aquest vídeo. La Carla, pel meu aniversari, em va fer com uns diferents sobres para cuando estés contenta, para cuando estés triste, tal, vale. Y un d'ells és para, o sea, antes de una competición. Encara no l'he llegit, perquè sempre se m'oblida. Però sempre porto aquí, sempre porto aquí. Però sempre se m'oblida, però mira, el porto, Carla, que sàpigues que el porto. Mai l'he llegit i no el llegiré ara. A veure si me'n recordo pel pròxim campionat. És que prefereixo llegir-ho en un campionat d'Espanya, no per primer cop, que potser és una frase de res. Em va dir la Carla que era una frase de la caca, però m'és igual. Jo vull llegir-ho abans d'una competició. El guardem en el seu lloc de sempre, a veure si tanca, perquè això està una mica ple, vale? Anem a fer una transició, vale? 3, 2, 1... Bon dia a tothom. Avui no m'agavis que tinc ojeres. Jo també tinc ojeres, tio. Estem anant cap a casa dels nostres avis a dinar. Avui ens posarem ben tips. Però, òbviament, gaudirem, no? Perquè el dinar de la iaia és el millor del món. Anem a molestar la nostra àvia, vale? Max, fes-li ja. Anem a posar el cafè al got de gel, ¿vale? Siempre tiro el café cuando lo paso de la taza al vaso. Mi abuela siempre dijo, chico, eres un caso. Em menjaré una galeta de Red Velvet amb cafè. Max, para ja, tio, ets molt pesat. Són les 9:43
Me'n vaig entrenar. En teoria, és que no sé si havia quedat amb l'Iu per anar a entrenar. Us explico. Me'n vaig al concert d'Abraham Mateo. Sí, señorita mágica frío. Em vaig arreglar. No us faré un Get Ready With Me perquè vull escoltar música. O sigui, avui... Mira, tenia pensat que mentre m'arreglava us parlaria. El que passa és que vull escoltar música i tal, sabeu? Y toco decir adiós y vivir como vivía antes de conocer. Mejor concierto de la gira, tiene que serlo. Que te trae una botella. Que mi sonrisa está ensayada, al igual que mi mirada. Soc la Daniela, editora, com esteu? D'aquest vídeo que esteu veient ara mateix és de fa una setmana. Primer de tot, no vaig gravar el diumenge perquè el diumenge no vaig fer res guai. Bueno, vaig quedar amb la Lucía i tal, i vaig agafar la Digi però no vaig gravar res. I res, em volia acomiadar perquè com mai m'acomiado, al final arriba un punt que em sap supergreu. Llavors m'acomiado després de gravar el vídeo, ¿vale? O sigui, dies després de gravar el vídeo, ¿vale? Perquè si no, és que després em sento culpable. Ja he començat a l'institut. La primera setmana, la veritat és que ha sigut bastant tranquil·la. M'ho he passat bé, podríem dir. És molt fort, no? M'ho he passat bé. Realment no tinc ganes d'acabar l'ESO. Em fa molta pena. Què voleu que us digui? Però bueno, així és la vida, no? Però bueno, que això queda molt, vale? O sigui, no parlem d'això perquè encara queda un any i queda un any, vale? No ens posarem a sentimentals ni nostàlgics. Llavors, res, espero que us hagi agradat el vídeo i ens veiem en el pròxim. Adeu! Se acaba el verano y no va a volver. Todo ha sido raro, pero lo haría otra vez. He construït una mansió per més de 100 persones de l'Àfrica que treballen molt dur cada dia per més aconseguir un plat de menjar. Esteu preparats? Anem!